Avui parlarem d'un fenomen que jo he anomenat nanofòbia. Nano... No és la versió contra valencians. Seria com el rebuig cap a les persones baixetes. Resulta que en valencià les paraules que acaben per o venen o del castellà o de l'italià o de l'aragonès. Guapo, pallasso, fardacho. Però tenim una quarta opció, que és que siga evolució natural. Llavors tenim la paraula nan, que també pot ser nano, nana. Esta paraula prové del llatí nanu, i en la majoria de llengües del llatí té un equivalent. A la primera foto del meu perfil vaig posar una foto on jo mateix deia que la meva actual parella m'havia fet la conya que pareixia Frodo Bolson. I últimament un parell o tres de persones heu intentat clavar-vos amb la meva altura com si m'ofenguera un poquet ser baixet. Ser baixet té els seus avantatges. La roba és més barata, no estaré mai xeperut, puc estirar les cames en autobusos, avions i trens, i a molta gent li agraden les persones baixetes, perquè tot depèn del conjunt. No sé, digueu-me raret, però jo crec que opinar dels cossos aliens, sigues baixet, sigues gros, quan en realitat a la persona li agrada com és, no penseu que pot ser esta persona està a gust amb el seu cos i que la vostra opinió vos la podeu clavar al cul, el cul en la casa i la casa ben lluny? Frase de la iaia.